El meu nom és Brigitte i vinc de Malgrat de Mar. Soc una persona que es dedica al món de l'esport, estic en el món de l'hoquei patins, he estat entrenadora, soc àrbitre. Llavors vaig trobar molt interessant poder fer un curs d'aquest tipus per l'ambient on em moc, penso que és interessant. Llavors vaig anar buscant diverses opcions, vaig valorar llocs més a prop de Malgrat, llocs de Girona, llocs de Barcelona. El que sí tenia clar és que volia un lloc on te pogués anar, si més no un dia presencialment, perquè no fos tot fos via internet. Perquè a mi el que m'interessava era poder veure in situ com es movien els professors, com tocaven, com feien les coses, per poder-ho sentir jo i poder-ho aplicar després. Llavors, la millor opció que vaig trobar va ser aquesta, tot i que em quedava una mica lluny, però com que és un dia a la setmana, doncs ja és factible per fer-ho. I de tot el que és el curs, potser la part que m'ha semblat més interessant ha sigut el quiromassatge de la vessant esportiva. El precompetició, postcompetició, bàsicament perquè és el que em dedico jo. M'ha passat superràpid el curs, ha sigut molt interessant. Molt ràpid, però vau començar al setembre i ara estem al setembre, finals de maig. I al començament dèiem, el meu pensament va ser, ostres, un cop cada setmana pujàvem a Barcelona, una cosa i l'altra. Realment he arribat al mes de maig que no m'he donat compte. Ha sigut molt interessant, molt constructiu. He après moltes coses i he entès moltes coses que no sabia o que no pensava que podien venir del que venien. Analitzant-ho és com tot, no? Com analitzes tot una mica, com les paraules que els hi vas fent l'autòpsia, doncs això és el mateix, no? I dius, ostres, no hagués pensat mai que això pogués venir d'això. I la veritat és que sí, que en tothom aquí he parlat i m'han dit, doncs jo potser també m'agradaria, i els he dit que aquí... Que vinguin a estudiar, aquí, quiromassatge, Dolmen Salut. Sí, quiromassatge, osteopatia, reflexologia, el que vulgui. I si puc, sí que faré algun curs més dels que fan, potser no osteopatia, perquè per la feina i tot, doncs també és difícil compaginar-ho, però cursos d'aquests com auriculoteràpia o així, que són de pocs dies i són més intensius i així, doncs sí que m'agradaria anar ampliant per completar una mica més la formació, no? I poder afegir més cosetes a el que ja m'heu ensenyat. Molt bé, Brigitte, moltes gràcies per explicar-nos d'on venies, la teva experiència i que estàs contenta, que has gaudit del curs. Molt, a vosaltres i a tots els professors. I entre els companys també heu fet com molt... Som un grup molt dispar, perquè som de diferents edats, evidentment hi ha gent molt jove, hi ha gent que som més grans, però penso que hem empastat fantàsticament bé, ens portem superbé. Bueno, doncs me n'alegro molt. Ha sigut una experiència, la veritat, molt positiva, molt enriquidora i molt maca. Doncs me n'alegro molt, Brigitte. Gràcies. Ja està.